La situació dels treballadors de l'Hospital d'Olot comença a ser preocupant i, per denunciar-ho, aquest migdia s'han concentrat a l'exterior del centre amb pancartes i la lectura d'un manifest. Diuen que treballen amb neguit, que estan sobrecarregats de feina, cansats i desmotivats, i que això provoca baixes laborals i que hi hagi professionals que marxin del centre. A més, asseguren que això repercuteix en l'atenció a l'usuari. És el missatge que traslladen des del comitè d'empresa, que fa un pas endavant i exigeix solucions. Demanen que es prenguin mesures davant la falta de personal que es venia arrossegant des d'abans de la pandèmia i que ara s'ha agreujat. El fet d'haver-nos exposat a una pandèmia per nosaltres va ser un esforç molt gran, ens va repercutir molt a nivell, no, a nivell físic, a nivell mental, ha anat sent una situació molt residual. Ara ens trobem postpandèmia, que no ha millorat gens, al contrari, ens trobem això, professionals doncs, que es jubilen, ens costa repondre'ls, costa trobar personal que se'n va a altres centres per obtenir millors condicions laborals, se sumen les baixes, i llavors tot això fa que assumim la mateixa càrrega en menys personal. Reclamen més ajuda per tenir unes condicions laborals dignes i evitar problemes que, segons els sindicats, fins i tot afecten a la pròpia salut del treballador. També demanen a la direcció més empatia, ja que es queixen de que no se'ls ha escoltat prou des de fa molt de temps. Verbalitzem aquestes queixes, inclús les fem per escrit, però sempre ens trobem aquesta resposta de que no troben personal. Què podem fer? Ens pregunten què podem fer. Doncs podem fer doncs, un escreix, és veritat, tenim persones a jornada completa, però la majoria han signat un pacte amb l'empresa amb hores a crèdit. Això suposa també un problema a nivell conciliació laboral. Els treballadors també denuncien que se'ls ha reduït la retribució variable en funció del compliment d'objectius per l'augment dels costos energètics. No entenen la decisió i demanen que no repercuteixi en ells les despeses del manteniment del centre. Els treballadors també asseguren que estan desgastats i que se senten menystinguts. Ara han decidit que aquest esgotament, tant físic com mental, se sàpiga i es faci públic. Que no estiguem en segon pla, que el personal no estigui en segon pla. Entenem que s'hagin de dedicar i a fer inversions en sistemes d'informació i etc. Però personal, que no ens quedem enrere, perquè això és com l'iceberg, que és la punta. Podem tenir més endavant més problemes importants de personal. Les concentracions s'aniran repetint fins que se'ls escolti.